gràcies per atendre'ns. Miraré d'anar al gra i a la pregunta directa. Vostè té coneixement en aquests moments d'on són els 6 presos que han de ser traslladats a Catalunya? Bon dia. Bon dia. Doncs en aquests moments no ho sé, perquè ahir la notícia que tenia és que feien nit a Valdemoro i doncs, no tinc constància d'on estan en aquests moments. Per tant, aquestes imatges que estem tot veient... Pot ser... Jo no tinc constància d'on són, eh? Els trasllats els organitza el Ministeri d'Interior i la comunicació, en tot cas, ens la van donant un cop ha passat. I ahir al vespre el que ens van dir, o el que em consta a mi, és que farien nit a Valdemoro. Val, per tant, vostè tenia confirmat que aquesta nit passada dormien a Valdemoro, però no té confirmat que a aquesta hora, són les 9:20, hagin sortit d'aquest centre. Efectivament, perquè és que tampoc, com comprendran, aquesta informació no m'ha arribat a hores d'ara i tampoc he pogut mirar el telèfon si tinc alguna comunicació durant aquesta estona que he estat atenent a mitjans. I, per tant, pot ser que en aquests moments la meva informació no estigui al dia. Però, en tot cas, insistirem en una qüestió. Ahir, al vespre, a mi em deien que dormirien a Valdemoro. I li deien també, consellera... Però ja saben vostès que el control del trasllat depèn del Ministeri i són ells els que decideixen, en tot cas, fer variacions sobre el que han de fer. I també dir-los que jo no sé quin trasllat faran o quin tipus de trasllat faran i de quina manera i quins itineraris. Ja saben vostès que això no depèn de nosaltres i, per tant, també entenc que ells la informació la reservin per qüestions múltiples. Entesos, eh? Per tant, òbviament, tampoc ens pot confirmar si pararan a Zuera, a Saragossa, i si després un cop entrin a Catalunya, consellera, van directament a les presons que ahir sí que vostès van donar a conèixer, Puig de les Basses i Lledoners, o s'ha de passar per Brians perquè siguin... En principi, si hi hagués hagut... Perdoni, li explico. Si hi hagués hagut un trasllat directe de presó a presó, anirien directament a la presó assignada. Quan no hi ha un trasllat directe de presó a presó, es fa un trànsit i, per tant, no van directament al centre penitenciari que han triat. D'acord. I en aquest sentit, també, consellera, qui ha triat les presons de Lledoners i Puig de les Basses? Han estat les famílies, ha estat el seu departament, ha estat un diàleg? Perquè hem sentit alguns familiars en aquestes últimes hores dient que, en principi, ells no havien intervingut en la decisió. Bé, aviam, això es fa analitzant, com amb tota l'assignació de centres penitenciaris que han d'ingressar persones que han d'estar privades de llibertat, doncs es fa l'anàlisi del centre en funció del perfil de cadascú, dels entorns familiars i, òbviament, per les pròpies peticions de les persones privades de llibertat, que són els que han de prevaldre en el seu desig. Per tant, entenc que les famílies, poc o molt, i les famílies i les persones que estan privades de llibertat... Han estat informades com amb totes les situacions. D'acord, consellera. I vostè té coneixement de quan podrien ser traslladats, en aquest cas, els senyors Rull, Turull i Forn? Està pendent que el jutge Llarena autoritzi o doni carta blanca al Ministeri per tal que es pugui organitzar el trasllat. És una qüestió que està en mans del jutge Llarena. Aniran, en tot cas, ells tres també a la presó de Lledoners? Sí, perquè ha estat així la que ells han manifestat voler anar i perquè és així com s'ha treballat en funció, també insistirem en aquesta qüestió, amb els perfils d'ells i les seves situacions. D'acord, consellera. Per tant, si haguéssim... Entenc que és informació que no la tenim apamada i no val la pena especular, però periodísticament el correcte seria dir que arribarien a Catalunya entre avui i demà? És una probabilitat, però insistirem en aquesta qüestió. M'agradaria poder controlar aquest trajecte, però no és la meva responsabilitat i, en tot cas, a mi em van informant sobre la marxa o sobre les variacions. I en aquests moments estic com vostès, eh? I, per tant,
Igual ara, quan arribi a govern, tinc més informació, però en aquests moments és el que tinc sobre la taula. Doncs, consellera, en tot cas, doncs, el que és cert és que els que ja van sortir ahir, tots ells arribaran segurament entre avui al vespre i demà a la nit per probabilitats, no perquè sàpigui certament com anirà. I, en tot cas, la informació que tenia, quan se'm va dir lo de Valdemoro, antes del jueves. Antes del jueves. Estem en taula de... I ja saben vostès... Miri, insistirem en una qüestió que no vull desaprofitar l'oportunitat. Escolti'm, nosaltres els volem lliures, els volem amb llibertat. Entre tenir-los a Madrid o tenir-los a Catalunya, és evident que els volem a Catalunya, a prop de casa, però no seran a casa seva. Doncs aquesta és la qüestió i és la situació en la que estem en aquests moments, que en definitiva el que comporta de millora és que estan a prop de casa seva i a prop de les seves famílies, a les que d'alguna manera evitem la penositat de tenir que fer 600 i pico de quilòmetres d'anada, 600 i pico de quilòmetres de tornada, amb tot el que comporta, amb aquest dolor immens que comporta aquesta situació.